Més fets i menys promeses. Drets, ja. És el lema d'enguany en la lluita contra la pobresa. D'est d'octubre, la Universitat Politécnica de València s'ha unit al Dia Internacional per l'Erradicació de la Pobresa i ho ha fet amb la lectura d'un manifest en l'àgora de la universitat. Des de la universitat volem solucions basades en drets i polítiques, el centre de les quals siga la justícia social i medioambiental. La Universitat Politécnica de València es sumar i sí a la campanya Pobresa Zero, posicionant-se contra la desigualtat obscena, causa i conseqüència de la pobresa. Durant tot el matí s'ha conscienciat a la comunitat universitària amb el repartiment de polseres i xapes, s'ha denunciat l'incompliment dels objectius del mil·lenni. Objectius de desenvolupament de mil·lenni o d'EME. Això és paper i s'han arreplegat propostes per a lluitar contra la pobresa que han quedat pegades en un mural. Dissabte 20 d'octubre, a les 6 de la vesprada, les universitats s'uneixen a la manifestació convocada per la plataforma Pobresa a Zero a València des de la plaça d'Alfons el Magnànim.